persones amb capacitats diverses que viuen les seves vides de forma independent. Són els protagonistes de Vides Diverses que, a través d'un documental, una exposició de fotos i altres activitats col·lectives, promou valors com l'autoestima, la confiança i la motivació personal per trencar barreres i creure en les possibilitats d'un mateix. La mostra, que es podrà visitar fins al 5 de maig al Casal Cívic de Can Aurell, ha estat inaugurada aquest dilluns en un acte presidit per la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat, Meritxell Lluís. Un dels eixos prioritaris del Pla Local de Capacitats Diverses i Accessibilitat, que és el nostre full de ruta aquí a Terrassa, fet un pla fet per les entitats de la taula i aprovat per unanimitat al ple, doncs justament un d'aquests eixos prioritaris és justament el promoure la vida independent i promoure l'autonomia de les persones. A l'acte inaugural també hi ha participat Antonio Guillén, president d'ECOM i del Comitè Català de Representants de Persones amb Discapacitat. Aquest col·lectiu representa més de 700 entitats i mig milió de persones amb discapacitat de Catalunya. És a través de l'associacionisme que es poden defensar aquests drets i es pot arribar a més gent i incidir en la participació, en la incidència política i en la representació institucional per poder fer avançar les normes, les lleis, que al final són les que determinen tot el tipus de serveis dels que podrem gaudir.